Em dic Ariadna Feixes, vaig a l'Escola Bertillat i tinc 8 anys. Jo, el meu nom és Darío, vale? Tinc 8 anys i vaig a l'Escola Arrels. Soc de l'Escola Mestral de Sant Feliu de Llobregat. I vaig a l'Escola Mare de Déu dels Socors d'Agramunt. Tinc 9 anys i la meva escola és Alfred Mata. Benvinguts i benvingudes al Tinter de les Lletres Catalanes 2019. M'agrada molt escriure. A mi m'agrada molt llegir perquè la lectura em fa com uns sentiments especials i m'agrada molt perquè em fico com a dins del llibre. M'agrada molt escriure, no sé, perquè... M'agrada escriure, sí, ho faig bastant. Està bé que m'agradi. Llegir sí que m'agrada molt. M'he llegit molts llibres grans. A mi personalment m'agrada més la poesia. A casa nostra llegim... Bueno, jo llegeixo tiroliros o alguns contes. També llegim molt a casa meva. A casa llegim cada nit abans d'anar a dormir. Mitja horeta o així. Sí, a casa llegim molt, la meva mare és escriptora. Avui és un dia també per agrair moltíssim a totes les persones que feu possible aquesta festa al Tinter i sobretot a les mestres, els mestres, els professors, les professores que tant estimen, que tant us estimen a tots els alumnes del nostre país. Abans, quan era més petit, llegia un conte abans d'anar a dormir i ara també n'estic llegint un altre. Que he crescut en espais com aquests, a veure, de premis literaris i que em fa il·lusió ser-ne part també pel meu propi compte, pel meu propi mèrit. És escrivint, és llegint, que aconseguiu ser persones lliures, persones crítiques, que és el que necessitem, una societat formada per aquests joves, aquests nens, aquest futur que aconseguirà segur que tinguem un país, que tinguem una societat on tots i totes puguem viure molt millor. I em sento molt feliç i molt contenta per haver aconseguit aquest premi. Molt feliç. Estic molt content d'estar aquí i d'haver sigut finalista. I estic molt content perquè he guanyat aquest premi. En Jordi Cuixart és el president de l'entitat que avui organitza aquest Premi del Tinter. Ell ha dit, a mi no em deixen parlar, però en canvi sí que em deixen escriure. Fixeu-vos, ens ha deixat una carta. Enhorabona per tanta estima a la llengua, que vol dir a la vida. Aprendre significa créixer, i créixer és atrevir-se a preguntar-s'ho tot, a deixar-se sorprendre per la bellesa del món,